Sí, una dubte. En el passat programa heu dit que en el solar aquest que vam parlar l'altre dia davant del testigo de Jehovà, per entendre'm-nos que era públic i que l'únic que s'havia fet era... Vaig entendre que la carta és a canvi de Sibi, no vaig entendre els anys, però és l'únic que paguem, l'únic que m'haurà costat per poder disfrutar d'aquest solar, demanant. Sí, fins aquí sí, estic amb el cost i m'ho no, jo exactament, el temps de duració, el temps de duració del contracte, no ho sé, 3 anys el van fer, o 4, o una cosa d'aquestes, o 5, no ho sé exactament. No estem xerrant de remogut de terres. Apostes, és que ja ve per on va, a llevar tots aquells romaguers i això. Bé. No, gràcies, Pep, perquè tenia intuïció, m'agrada, perquè amb aquest que han estengut. No, és que aquest sol, d'acord, per un temps, aquí en Vidacibi, per allà se va fer un moviment de terra, se va buidar aquell solar, llavors, si m'ho podríeu dir això, si ho ha fet el propietari del solar, si ho ha fet l'Ajuntament i quin cost ha tingut. Ara, això ho va fer l'Ajuntament, de ser que les factures de què va costar això, no ho sé exactament. No, sé que no va ser... No, sí, no va ser molt, però bueno, va fer un periodit de feina i... Sí, ja, és part del compte del lloguer, està clar. Però el lloguer... Bé, jo en aquell moment no anava en el moviment de... Terra, anava en el cost econòmic, civil, lloguer, com altres aparcaments, que pagàvem aquests dos bestia d'any, aquests era civil, però clar, el cost de fer l'ona també el vam assumir nosaltres. Ja més que una pregunta, això és un prec. Aquest estàtua que vam posar d'aquest pastoret famós, que tot en diu pastoret, però bueno, que és la representació de la pesta de Sant Cervera, és que jo bueno, crec que està incomplet. A part de tot el que s'hagi pogut dir, jo crec que en aquesta figura, almenys la nostra intenció, la meva intenció, quan per la part que jo em va correspondre d'això, home, és que la gent que ho vegi no digui, ah, quin pastor més guapo, saps? I jo crec que aquí falta un lletrero, una explicació, perquè la gent que no és de Sant Cervera i vegi això entengui o sàpiga o tingui una referència de que aquí va passar el que va passar i no sé, no es ferriré un llibre allà, però crec que la intenció, que, almenys la meva, era que quan qualcú vegués això relacionat amb el que va passar a Sant Cervera en aquell temps, amb un resum, no sé de quina manera, si no depèn de l'idioma, entre idiomes. No sé, sí, o que la gent, sobretot els visitants, perquè de Sant Cervera ho sabem, però els visitants... Memorial. Sí, una cosa així, perquè sàpiguen que en aquest poble va passar qualque cosa. Que va ser això, i crec que és més, que qualcú se faci una foto i pugui explicar a qualcú que va anar a un poble que hi va haver...